Benvinguts al canal d'Estimem els arbres. Avui parlarem del salze blanc. Origen i ubicació. El podem trobar a bona part d'Europa, sobretot a la conca mediterrània. A l'Àsia, al nord de l'Àfrica, està neutralitzat. A les Amèriques, en zones humides. El seu nom és possible que sigui Salix alba, perquè fa referència a l'àcid de gust salat i una mica amarg que s'extreu d'aquest arbre. Es troba en zones seques, en ribes dels rius i rierols, fins a altituds de 1.800 metres aproximadament. A casa nostra el podem trobar, entre altres llocs, al part sud del riu Congost. Bé, característiques. El salze es tracta d'un arbre de fulla caduca que pot arribar a fer entre 6 i 20 metres d'alçada, de ràpid creixement. Té una tija llenyosa, erecta, prima i estreta de fusta grisa, amb solcs longitudinals profunds. La copa és allargada, amb nombroses branques llargues i flexibles de fusta llisa i de color castany vermellós o ataronjada, d'on surten ramificacions més o menys penjants. L'extracte del salze blanc. Antigament, els indis americans s'hi curaven el mal de cap, febres, reumatismes i dolors musculars. Més endavant, el frare Edward Stone va comprovar que efectivament disminuïa la febre. La pell del salze té la substància anomenada salicina, de la qual s'obté l'àcid salicílic, l'aspirina. Les fulles són allargades, amb marge lleugerament serrat, de color verd blavós i blanques de sota. Les seves flors no tenen pètals ni sèpals. El fruit és molt petit, en forma de càpsula ovoide que s'obre per dues valves, deixant anar les seves llavors blanques. La infusió de fulles i flors té propietats sedants i antiespasmòdiques, i els brots joves es fan servir crus amb amanides. Una dada molt important sobre aquest arbre referent al seu extracte. A començament del segle XX, la Bayer produïa unes 4 tones i mig anuals d'àcid acetilsalicílic per l'elaboració principalment de la famosa aspirina. Bé, ara parlem de la fusta. A banda de l'ús medicinal de la planta, la fusta del salze, que té un baix contingut de mineral, afavoria la fabricació del carbó vegetal. Un altre ús són els treballs amb vímet per cistells, peces petites de torneria, així com alguna eina agrícola. És usada també amb l'elaboració de mobiliari i eines en l'àmbit de la construcció. Pals de joc de criquet també ho fan servir. La seva fusta és flexible, pesa molt poc i fa servir també per fer la fusta dels llumins, fusteria en general, pasta de paper, fustes conglomerades i pastes de cel·lulosa. Conclusió. L'arbre d'avui ens dona molta tranquil·litat. Només al pensar que molts dels nostres avantpassats, i fins i tot alguns de nosaltres, l'aspirina ens va treure molts mal de caps. En l'actualitat, com moltes altres coses, les seves propietats fan un canvi i ens hem d'adaptar als consells dels especialistes en la matèria. Bé, sobretot, cuidem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut! Al proper arbre parlarem de l'arbós. A reveure!